Benvinguts al Dau Barcelona. Benvinguts a aquest vídeo, a aquesta partida emblemàtica de Codi Secret. Ja estem tots llestos. Moltes gràcies a tots per acompanyar-nos. I jo ja estic aquí, vaja, em sento una mica tapaït amb tota aquesta gent meravellosa en aquesta pantalla. Benvinguts tots, anem a presentar-vos. Màrius Serra, benvingut aquí a la partida Codi Secret. Bon dia i bona hora. Capità Vermell, estàs llest per sí. Batre't amb en Jordi? Concretament, Capità Roig, jo, perquè sóc Serra i Roig. M'encanta, meravellós. Presentem a l'altre capità, doncs, aquí, en Jordi Graupera. Què tal, Jordi? Molt bé, molt bé. Molt bé. A punt per la massacre. La massacre, eh? Ja tenen el color de la sang, ja serà fàcil, doncs. Els membres de l'equip Roig, és a dir, l'equip que Màrius Serra capitaneja de Codi Secret, són, per una banda, en Xavi Garriga. Què tal, Xavi? Bon dia a tothom. Bé, aquí, preparats per defensar l'honor dels vermells. Dels vermells, sí senyor. I en Francesc Freixa. Què tal, Francesc? Aquí, molt bé, amb els republicans. Magnífic. Tenim en Quim Dorca, que acompanya en Jordi Graupera. Què tal, Quim? Com esteu? Bueno, aviam, tinc un capità una mica moral italiana, però em sembla que ho tirarem endavant, això, eh? Genial. I també tenim a l'Anna. El que passa és que ara mateix jo no la veig. No la tenim, no? Està que no està. Bueno, pues, jo crec que en uns moments arribarà, però l'Anna també acompanyarà a l'equip blau. Benvinguts a tots els que ens esteu veient des de casa vostra. Ja sabeu, aquest any el Dau és digital, però això no ens impedeix no deixar de jugar i tenir partides meravelloses com aquesta de Codi Secret que farem ara mateix en directe, que també ens podeu ajudar, eh? I que convindria que anéssiu triant equip. Estaria molt bé saber si aneu animant a l'equip roig, format per en Màrius, el Xavi i el Francesc, o l'equip vermell, amb en Jordi, en Quim i l'Anna, que mica en mica ja va entrant. Blau, perdó. L'equip blau. Molt bé. Com funciona això? Doncs ara mateix us compartirem la pantalla perquè vegeu on jugarem. Aquí teniu meravellós taulell de Codi Secret. No fem molt de cas a les paraules perquè ara les canviarem. Però si hi ha algú que no coneix molt bé Codi Secret, ràpidament us en faig 5 cèntims. Es tracta d'un joc on els dos equips han d'aconseguir endevinar les seves paraules abans que l'equip rival. Per exemple, en Màrius agafarà i posarà una paraula i un número. Posem, per cas, no sé, verdura 3. Això vol dir que hi ha 3 paraules que ell considera del seu equip que lliguen amb aquestes paraules que veiem en pantalla i el seu equip l'haurà d'endevinar. I el primer equip que aconsegueixi fer això doncs serà el guanyador. Ja veureu que és molt fàcil, molt senzill, si no ho coneixeu. Segur que quan acabi la partida us morireu de ganes de fer-ne una. De fet, ho podeu fer gratuïtament i lliurement a través de la web, codenames.game. Hi ha una sèrie de restriccions a l'hora de dir paraules. Això sí que ho volem deixar clar, perquè aquí sempre hi ha les típiques regles. Ja comencem. Sí, les regles domèstiques. Comencem posant traves. No es pot fer servir ni paraules compostes, ni noms propis, ni jugar amb el que seria coses que no són semàntiques, que són morfològiques o fonètiques o gramàtiques. És a dir, que no podem posar una paraula que sigui, per exemple, esdrúixola, fent referència a que ens referim a paraules esdrúixoles. S'ha de jugar sempre amb el significat. És a dir que... Una sola paraula, si jo dic toc de queda, per exemple... Ui, no. Això no. No pots. Ja estàs començant a fer trampes. Encara hem començat i ja estàs fent trampes. Està bé, sembla. Molt bé. Tenim a l'Anna amb nosaltres, a l'equip blau. Què tal, Anna? Bé, aquí amb problemes tècnics, però sembla que ho arreglem. Gràcies. Molt bé, doncs aquí a l'hora del vermut anem a fer la partida. Jugarem al millor de 3, és a dir que en el millor dels casos això serà molt èpic i tindrem una gran final. Quim, per què estem avui amb aquesta gent? Perquè jo tens una presentació molt bona i m'agradaria que la compartissis en plan speech. Home, és que aviam, jo volia... O sigui, quan diuen que hem de fer una partida de Codi Secret, que són parauletes, doncs, home, Màrius Serra, que és el superamo,
dels palíndroms, els mots encreuats, els enigmàrius, i el posar-me al cap com un timbal de coses que mai entenc, i quan me'l miro li dic sí, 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 li dono la raó, perquè però mai entenc res del que diu, sempre té unes paraules molt xules. I l'altre és el Jordi Graupera, que és l'home, a mi m'encanta, que quan ha d'explicar aquesta cosa d'aquí, doncs s'ha d'anar allà al darrere de tot i comença a explicar-t'ho des del començament per arribar. Utilitza tantes... Jo diria que, així com el Raquel Sanz diuen que és la dona que parla més ràpid de Catalunya, el Jordi, l'home que utilitza més paraules per explicar una sola cosa. No? I jo creia que eren uns bons capitans, no sé. Igual. Però, escolta'm, jo això ho faig perquè en la prehistòria, els humans, quan van començar... No val fer fils, tampoc, avui. No puc fer fils, no? És l'acudit aquella de l'Eugenio de la guerra de los 100 años. I l'alumne diu, el primer dia a les 7 de la mañana. Molt bé, doncs amb aquests meravellosos equips anem a arrencar la partida, que si no se'ns farà molt tard. Així que compartim la pantalla i vaig a fer un reset al joc perquè no hi hagi cap mena de suspicàcia. Som-hi. Rearranquem. Tenim aquí noves paraules. Llavors, en Jordi, espai màster del blau. Perfecte. El Màrius s'ha de posar com espai màster del vermell. I aquest seria una mica el taulell de joc. Arrencaria l'equip blau. Us faig una repassada a les paraules que tenim aquí. Cromo, llengua, cactus, hospital, pirata, pilar, model, suís, tió, cadena, Tòquio, princesa, bisbe, estrella, punt, asteca, ball, cau, ornitorrinc, boníssim, salsa, coco, aire, gamarús, cuc i corrent. M'encanta. Molt bé. M'encanta. Doncs en Graupera ja pot començar a pensar, a veure quines... Hem d'esperar l'Anna, perquè l'Anna no la tinc en el... Sí, sí que la tenim. Ah, no la tenim al joc? Com a operatiu, no. Perquè cada cop que posem el joc nou, no. El mòbil li fa un desig. Però com que estem parlant, tampoc passa res. És a dir, ella que es vagi apuntant, com que tocaré jo les cartetes... Sí, de fet, Anna ho pots veure directament a la pantalla. Sí, sí. Cap problema. Ara en Jordi ens donarà la seva pista i el seu número i en Mario ja pot anar pensant també la seva per després. Molt bé. Molt bé, molt bé. Bé, recordeu la gent del xat, si us plau, a veure quin equip creieu que guanyarà. Perquè, clar, ben avançar la partida és més fàcil. El bo és mullar-se ara. Deixeu la pantalla en gran perquè ho pugueu pensar també des de casa. Veure bé les partides, les paraules. Mira, primera pista d'en Jordi, eh? Carib 2. Ara els hi toca endevinar a l'Anna i el Quim quines dues paraules lligarien amb Carib. Hòstia. Bueno, el pirata és evident i l'altre que jo diria és el coco. Encara que el coco igual no n'hi ha allà, eh? No sé, hòstia. Pirata segur. Què veus, Anna? Veus alguna altra cosa? Em sentiu? Sí, sí. Que et veiem. Ah, perfecte. Tu em sents? Ai, em veieu i tot. Sí, sí, et sento perfecte. Em sembla molt bé. Què dius? Espera, deixa'm mirar que no vegi res més. Ja deia que pirata... Tacla, sí, sí, sí. I el sí, coco... Sí. Sí? Hi ha coco, sí, el sí. Que és. No ho sé, la imatge que tenim és de cocos, per tant... Sí. L'asteca no. L'asteca, no. Encara que sigui no. Carib continental, això no ho fem cas. No, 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 doncs, no. Carib primer pirata, que és el més senzill. Molt bé, molt bé. I coco, perfecte, pleno. All right. Molt bé. Equip blau comença fort. Màrius, és el teu torn. Una pista per l'equip vermell. Cuina 2. Cuina 2. Ara en Xavi i en Francesc han de triar dues paraules. Asteca i cuc, no? Totalment. Sí. Salsa, no? I torna a ser el torn dels blaus o què passa? Em diu assistència. Sisplau, sisplau, àrbitre, posi ordre. Home, Xavi, aquí una mica de moviment. Una mica de moviment. Salsa, no? Salsa, som-hi, no? Som-hi. Sí. La marco, eh? Sí, sí. Vinga. Molt bé.
I ara l'altra què? L'altra està més fotuda, no? L'altra està més, sí. No la veig jo tant. A veure si des de casa ens ajuden, sí. També. Al xat podeu apoyar o molestar, també. De les que hi ha, Bisbe és un tipus d'embotit. I l'ornitorrinc a la planxa és famós. Plat típic. A veure, que també la podem deixar per més endavant, eh? Ens ho guardem, sí, sí. I ho deixem per més endavant. I tenim, apuntem la llet, Lluís i l'ornitorrinc a la planxa. Sí, però per eliminació jo crec que no n'hi ha cap altre, eh? No sé. Això sembla conservador, eh? Equip vermell, sisplau. Què vol dir? Una parauleta de primera ronda. Jo faria el Bisbe. Sí? Molt bé. Vinga, som-hi. Molt bé! Sí. Molt bé, Francesc. Perfecte. Perfecte. Equip blau, següent pista. El Comas. Anem guanyant, no? M'encanta. Molt bé, molt bé. Següent pista, Jordi. Ah, li heu de donar a acabar torn. Vale. Vale. Si no, ara. Exacte. Ara. Gràcies, Xavi. Abuelo. Ah, clar, Jan. Si no... Pregunta de reglament. Digue'm. Ja hi som. Diguem-ne, topònims es pot? Sí. Noms propis no, no? Noms propis. Però noms propis volem dir de persona o volem dir de ciutats, països, tot això? Harvey! Xavi, editor! Ah, no, no, això jo em submeto a el que digui l'àrbitre. No, noms, si hem dit que noms propis no, noms propis no. Ja està. Topònims no, per tant. Vale. Però cada casa podeu jugar com vulgueu, eh? Un, Jordi. Un. Bueno, el peca, no? No hi ha un cactus per ahí? Anna. Quina és la paraula? És que no l'he sentida. Rieu tant que no se sent. Mexicà U, cactus. Azteca, no? Si no, com ens traurem l'azteca de sobre? Això també és veritat. T'imagina que tens l'azteca i l'has de dir d'alguna manera, com li dius? I a més, sí. Que no surti cactus perquè a sota el cactus hi ha l'assassí, segur. O sigui que jo... Segur, jo esteca, eh? Vale. Et faré cas, que en saps molt més. Oh, no, no en sé més. No, és que m'ho invento tot, com tot. Jo el que no sé, m'ho invento. Molt bé. Perfecte. Doncs anem a poc a poc, però anem fent. Sí. Acabem el torn, l'equip blau. I li passem la paraula a l'equip vermell. I en Màrius ja pot donar la següent pista. Vinga, Màrius, que els hem robat la iniciativa. Palíndrom 8. Mira com et critiquen, Jordi? Un número 1 és de covards. Cafeteria 2. Hòstia, el suís. Jo volia col·locar el suís aquí i no podia, estava petit. Cafeteria 2, molt bé. Molt bé. Suís és un... Jo no ho tindria gens clar, eh? Va, tu, perquè no saps. Ho suposa molt difícil, eh? No enredis. Sí, fotem-li el suís. Sí, sí. Molt bé. I ara espera... Altra ja no està tan clar, no? No. Pots posar una estrella, et pots fotre una estrella en una cafeteria, eh? Mira, ben vist. Ben vist. Jo diria que tu l'hauries de prohibir. Si és una cafeteria mexicana, jo crec que cactus. Comentari de qualitat. Està complicat, eh? Mira, ens suggereixen Suís Hospital. Sí, jo a l'hospital me l'estava mirant amb carinyo, sí. Sí, eh? Sí, jo també em curo amb la cafeteria, però no... Podeu passar, eh? Podeu passar, sí, podem. Podeu passar, eh?
ens suggereix... Ens esperem. Jo no ho veig gens clar, ara. Però llavors ens esperem. Passa res, anem per davant. Podem esperar. Vinga. Ara que ens hem la seca de sobre, ja veuràs ara. Hobbs 3. Voleu que m'arrisqui o que no? Vinga! Jordi, fot-li! El que vostè vulgui. Ai. Hem vingut a jugar, Jordi. Què és això? Sí, we're here to play, eh? T'ho juro l'audaç. Ídol 3. Anem a identificar cosetes, Anna. Pilar... Espera, és que què he dit? És que no, no Ídol 3. Ídol 3. Ídol 3. Cactus, òbviament. Evident. Evident. L'ornitorrinc. Ojo, ojo. Ostres. El tió és un ídol. Un pilar és un ídol. El tio és un ídol. Sobretot. Quan caga regals, quan caga sí. Ostres, ídol, ídol. Mira, el xat ens diuen coses, eh? És clar, és que no ho veig, ja només veig el tauler. Ens diuen cromo, estrella sembla clar, estrella model princesa, ens estan ajudant. Sí, molt. Home, ells ens estan ajudant a que guanyi la diversió, perquè si perden també ens ho passarem molt bé. Un model sí que. Ball. Sí, model, sí. Sí, bueno, comencem per model, d'acord? Va. Vinga. Molt bé, model. I jo diria que un ídol de les masses és una estrella, no? Una estrella, sí. Perfecte. I ara hauríem de veure quina altra cosa pot ser un ídol. Com no sigui un cromo de TV o de... Hòstia, i tant, tio, el Messi en un cromo. Sí, és... Mira, si l'encertem, sortim en el ràdio. No! Hòstia! Mare meva, per una aportació que faig, Déu meu. A veure, un moment. Sí, la mare de Déu del Pilar és l'únic ídol literal que hi ha. Sí. He començat pel Pilar. És l'únic literal que hi ha. Oh, el Cactus no era de ningú, quin greu. Mare de Déu, el cromo. Un desastre. Quin cromo de partida. Marius, a la cafeteria era de l'hospital, oi? Sí, era hospital. Era hospital. Ai. Però heu fet bé perquè... Ara, mira, Sergi, el Valbel abans preguntava on són les dones abans que arribés l'Anna. Com a mínim tenim l'Anna. Sí, ja veieu quina gran aportació. Horror. Quina meravella. El Valbel que ens està veient... Valbel, tu havies vist el Pilar o no l'havies vist? De 5, Pilar de 5. Vols veure un bon Pilar. És el que es diu els pàrquings, no? Aquest Pilar no l'havia vist. Bueno, està genial això, perquè aquest ritme a l'hora de dinar ja haurem acabat. Som-hi, tornem-hi, no? Bueno, tornem-hi. Segona ronda, ja sabeu, el millor de 3, l'equip vermell va guanyant. 1-0. Però tot pot passar, eh? Però el millor de 3, perquè ho dius tu. Aquí no ens aixequem. Aquí no ens aixequem en una partida. A Wimbledon és el millor de 5, eh? Exacte. Que vinguin les drogues. Ara. Molt bé. Play next game, som-hi. Vale, us heu de tornar a posar com a Spy Masters, en Màrius i en Jordi. I ara comença l'equip del Màrius, l'equip vermell. Molt bé. Bueno, mentre s'ho mira, anem a repassar les paraules. Àfrica, tapa, llom, capital, França, Anglaterra, bloc, patufet, aigua, penya-segat, gripau, clau, malic, ratolí, gos, copa, pilot, creu, Sàhara, os, colònia,
Partida, gota, cara i pila. Aquí ho tenim tot. Molt bé. Penya, segat. Molt bé, molt bé. Al xat heu de triar qui guanyarà aquesta partida. Heu de recolzar un equip o l'altre. L'equip vermell, que són en Màrius, el Xavi i el Francesc, o l'equip blau, que són en Jordi, el Quim i l'Anna. Ens hem de mullar. Una bona col·lecció. Què, Quim, quin és el teu pla malèfic per remuntar? Seguir confiant. Seguir confiant. Això deia el Valverde, no? Ja puguem començar? O... Sí, sí, quan vulguis, Màrius. Països dos. Comencem. Països dos. França i Anglaterra. Màxima dificultat, eh? Exacte. Sí. Aquest és de nivell. Però comencem amb França. I seguim amb Anglaterra. Molt bé! Easy. Sí. Barrio Sésamo. Seguim. Aquí blau. A veure... Ídol... Ídol 14. És que clar, cadascú té els ídols que vol, saps? Perquè això és... Països 2, que barat. Aquí ja, ja veiem que la gent... És anar pel camí fàcil, això. Sí, sí. Saps dir dos països i et fan crucigramero de l'avantguàrdia, tu. No és el mateix dir dos països que països dos. Mira, mira, mira. Petitet dos. M'agrada. Home, un és el Patufet, no? Un és Patufet claríssim, aquest sí. I l'altre... Ratolí? Hi ha dos. Ratolí. El Malic. Sí, perquè els gripaus són enormes. Jo el Malic. No. No, passa. No el Radan, el Radan. Aquí olor a cromo, No fem res. Venga! Venga! ¡Vamos, Rafa! Molt bé, li passem la paraula a l'equip vermell. Acabem el torn. I ara en Màrius donarà la seva pista. Hem d'acabar el torn. Ai, perdó. Abuelo. Abuelo. A veure. Pots dir continents 1. De ser tu. El continente... L'espia del mateix lloc exacte, no? L'espia? Sí, no es mou. És una espia molt gandul. Molt bé. Doncs anem a veure. Ara mateix té avantatge l'equip blau, perquè anem 2-2 i té una paraula menys. Mm-hmm. Així que... A veure si remunten. Bueno, un risc. Polisario 2. Sàhara. Polisario 2. Sí que esperen que m'arribi el WhatsApp del Màrius. Polisario no és un propi, no? Polisario, vamos a ver. Sàhara. I l'altre què? Àfrica. Cromo. Molt bé. Sí o què? Francesc, li fotem a Àfrica o què? Era... Una creu. Pobre. O a Colònia. Colònia. Sí? Que bo. Colònia? Que bo. Jo crec que és més... Sí. Sí. Molt bé! Molt bé. De 2-2, però aquí no parem, eh? A veure, equip blau. Ara en Jordi ha de tornar a donar una pista. Hmm.
Queden força paraules. Sí. Vaig a tornar-me-la a jugar, perquè venga, hem vingut a jugar, no? I tant, oi? Vinga, vinga. Que no pari. És que no pillareu. No pillareu perquè és una aproximació metafísica a la vida. No ho pillareu, però és igual, perquè hem vingut a jugar. Està molt bé, això. Origen 2. Molt bé, molt bé. Home, és bastant fàcil aquest, és bastant fàcil. Els matins metafísics amb Jordi Graupera. Hòsties. Origen 2. Home, Malik. Malik, hi ha un clau, sempre hi ha un clau abans. Àfrica, no? L'home va néixer, va aparèixer a Àfrica. Sí, aviam, sí. Sí. Origen. Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. Bueno, hi ha un... Àfrica està en el mateix lloc de la partida anterior, eh? No sé. Bueno, estem consensuats a Malik, no? Malik, sí, no? Sí, jo crec que sí. Molt bé, molt bé. I... El xat el tenim dividit, eh? Hi ha gent que diu Àfrica i hi ha gent que diu clau. Bueno, ningú diu Gripau? No, ningú diu Gripau, Xavi. Aigua, fins i tot. L'origen de la partida, el gos, l'os, el pellassegat, l'aigua, el capital... El capital... L'aigua. Àfrica, origen. Graupera ha apretat aquí, Jordi? Aquí ha apretat, eh? També podem passar, eh? Però... És una pista que ens queda. Però això és donar-li el lideratge... A Màrius no em sap greu, però el Garriga em fot molt. Va, escolta'm, Anna. Què? Va. Què dius tu? Àfrica o què? Home, ja, com diguem Àfrica i sigui negre, jo ja... Surto d'aquí, eh? Ja no torno a obrir boca. Home, no. Àfrica... Sí, escolta. Molt bé! Vamos! Vamos, Rafa! Som-hi, Rafael! Som-hi, Rafael! Aquí sona remuntada, eh? Molt bé. Perfecte, doncs li passem el torn a l'equip vermell i a veure en Màrius que s'empesca. Ornitorrinc 4. Ornitorrinc 7. Hem de passar el torn, Quim, a l'equip vermell. Abuelo! Abuelo! Molt bé, molt bé. Cap de mines, això. Calma, eh, Màrius, no hi ha pressa, calma. Encara queden 5 de l'equip vermell i 4 de l'equip blau. Recordeu que entre totes aquestes paraules n'hi ha una que és negra, que si algú la clica... Palma. Que no és que hagi passat abans amb el cromo. Ara faré una arriscada extraordinària. Ara, per fi. Vinga. Ara. Per fi, diu. Amarrategui, farem un amarrategui, però bueno. Amarrategui és capital. Sí. No. Origen 2, cabrons. Ui. L'ha clavat, eh? L'ha clavat. Mira. Pinta molt bé per l'equip blau que no passi com a les municipals. Aquí volen les ganivetades. Volen les ganivetades. Enlairament 2. Ben amunt, enlairament 2. A veure, els gripaus salten molt. Sí. Aquesta és una. És que el Xavi només vol marcar la paraula gripau, li és igual com. I el pilot vola.
veure, el pilot podria ser. El gripau el veig claríssim, però anem primer pel pilot. Jo crec que el pilot és clar, sí. Molt bé! Molt bé! Pilot encertada. Hòstia puta. Enlairament, eh? Gripau, hombre, està claríssim. Gripau, jo també, dels que queden gripau. Sí, eh? Perquè el penya-segat puja o baixa. Jo sí que m'esperaria, eh? El penya-segat puja o baixa. Penya-segat, partida, creu... El xat està molt, molt difós, eh? Collons. També podeu tenir trolls de l'equip blau que està dit que podeu, no penya. Podeu passar, eh? I admetre que aneu pel darrere, aquest cop. No passaria res. Gripau, eh? Si hem, si hem d'assumir riscos, gripau. Si hem d'assumir riscos, gripau, no? Sí. Ai, ai, ai. Pues venga. Bum! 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 En Xavi és feliç. Ha pogut apretar el gripau. No sé si té alguna cosa a veure, però com a mínim ha entrat tu. Ara el Màrius ho està pensant la puta. Sí. La puta que hem tingut. Ara mateix, el Jordi dona la seva pista, estem en una situació crítica perquè l'equip vermell només li queden 3 paraules i al blau 4. Si després l'equip vermell d'alguna forma aconsegueix juntar-les totes, vull dir que podríem estar a prop del final de la partida. Colesterol 2. Molt bé. Anem a veure. He passat de la metafísica al materialisme dialèctic. O sigui, ja, ja, ja. Home, llom. Llom està claríssim. Ja, ja, aquest llom... El llom ja el posem. Llom formatge, molt bé. Però jo crec que el senyor Graupera confós colesterol amb àcid úric, perquè la gota... Sí, parlé la gota, sí. Jo també me l'estava mirant molt la gota. Però és que és jove, té 38 anys o 39 encara. Sí, li falta experiència encara. O això... Està parlant d'una tapa d'algú. Unes tapites, eh? Apa, tio, una tapita de patates braves no dona colesterol, tio. No. Això és el que diu el cambrer, tu. No, però... Però una copa... I això és un os o no és un os? Ah, una copa, nen. Una copa darrere una altra. Però està clar, eh? Sí. O sigui, aquí què apostem? Sí. Que no porta bé el de l'àcid úric i el de llonsis. Exacte, que sí que sap que l'àcid úric és el que porta gota i, en canvi, la copa sí que és colesterol. Molt bé. O massa jove i encara no ho sap. La copa dona colesterol, vols dir? La Lluís Blau està sopesant si el seu capità és un ignorant o no. És prou jove o no? Estem parlant d'això. I després, l'os, què? L'os és un os, no és un os, no? Sí, és os de bèstia. De bèstia, no? Es pot fer ciment. No, un colesterol bestial, eh? Un colesterol. Home, el Winnie the Pooh tenia. Bueno, jo estic amb la copa, eh? Perquè jo crec que ell sap que el que és àcid úric. Vull dir, jo crec que el Jordi no ens faria això, de donar-nos una pista. Oi que no? Oi que no? Oi que no ens faria. Per la gota, eh? La penya diu tapa, eh? Sí, sí, el xat està a tope amb la tapa. Escolta, i si posem la responsabilitat als xateros? I diem venga, tapa, perquè així som demòcrates i la gent pot participar. El poble sobirà. Això és el que passa amb la democràcia. Bueno, ara veurem què passa amb l'assemblea. L'assemblea sempre és arriscada. Ho veus, no? Doncs, si l'assemblea hagués funcionat, ho haguéssim empatat, perquè és una part de l'assemblea. La culpa és del públic. La culpa és del públic. De l'assemblea, sempre de l'assemblea. No es pot fer cas a l'assemblea. Ai, ai, ai. Bueno, jo veig una tapa molt negra, eh? Equip vermell, dues paraules, eh? Això sí. Es pot acabar o no. Marius, no cal arriscar, eh? No. No cal, no cal. És veritat, no cal. Però no és que anem.
Vol dir que et diguis una d'un, Màrius. Ja t'ho tradueixo, perquè l'abuelo... Contrasenya. Perdó, sóc jo. Tu què? Res. Contrasenya 1. Sí. Clau. Podries haver dit sexe i també ens... Molt bé. Ja. Doncs ara el Graupera té la meravellosa missió d'intentar ajuntar tres paraules en un sol concepte per guanyar. Una opció... perquè triomfeu i perquè quedeu superbé. Una opció que hi ha perquè en Jordi no es trenqui tant les banyes és que faci una paraula amb dues i que l'equip blau intenti recuperar la de colesterol que ha fallat, que això també ja, es podria fer. Que no ho sabem, que ha fet el tapa. Ah, no, que el tapa era nostre, és veritat. És a dir, que Jordi, amb que facis dues i que l'equip blau recuperi la tercera, n'hi hauria suficient. Que no és poca cosa, eh? En Jordi ha de pensar, s'ho ha de mirar bé. Anem a mirar les paraules que queden. Capital, bloc, aigua, penya-segat, gos, copa, creu, os, partida, gota, cara i pila. El xat, que l'heu liat, dient lo de tapa colesterol, a veure si endevinem quina seria l'altra paraula que en Jordi tenia en ment. Si colesterol és bloc, em canvio el nom i et dic Caterina, tio. Caterina la gran. Home, hi ha blocs sobre colesterol. No, que bloqueja les artèries i les coses aquestes. Ah! Tu també ets jovenet, encara. No t'ho he explicat al metge, encara. No, per sort, no. Això és el del cul. És fantàstic. Fé una paraula special cova, diuen al xat. Sí, senyor, sí, senyor. Exacte. Bueno. Se masca la tragèdia. Cabrons. Haver-vos fet un grup de WhatsApp, com tenim el Màrius, el Francesc i jo. I molt més fàcil tot, tu. Sí, és que... Oli en un llum. Que algú li porti un beuratge, en Jordi. Que algú li porti una birra. Em veig incapaç d'ajuntar el que he d'ajuntar. O sigui, em veig absolutament incapaç de pensar un pont, diguem-ne, disponible a la comprensió dels éssers humans no metafísics, que pugui connectar aquestes dues paraules. Però m'arrisco, vale? M'arrisco per la banda de Aristòtil. Paraula 3. Sí, exacte. Codi secret 3. A veure. Aviam. Vinga, va. Gran 2. Ostres. T'agraden aquestes coses, Jordi, perquè abans has posat petitó o alguna cosa així, petitet. Anna, jo et dic home, el que... Capital. És un gran capital, és una gran partida i l'altra és copa. Perquè fixa't... Home, jo crec que és os. Gos i os. Gos i os. No... La gent, animal i tal, i no ha sortit. I gota i aigua, tampoc. És a dir, anem a treure les coses que haurien sigut senzilles de posar, no? La capital està clar, li poso, eh? Oh! Però on viviu vosaltres? En quin món viviu? Hòstia, estava claríssim, eh? ¿Quién me pone la pierna encima para que no pueda levantar cabeza? Ja, hauríem de dir quina gran creu. Bueno.
Tor, que passa el Tor, ja està. Màrius remata el golpe de gràcia. Molt bé, molt bé. Doncs mira, la paraula, aquesta vegada, amarrategui serà una, perquè ens en fa falta una, i la paraula és guanyem. Partida. Hola! Hola! La copa, guanyem la copa! La copa, la partida. Bien! Ai. Ostres! Bueno, jo crec, que, jo crec que hem de viure un moment de paraules entre el Jordi i el seu equip. Sisplau. Li mates perezas perquè... Al final era el tema de la gota, no? El tema, gota, a veure, el tema de la gota, d'acord? Sí. La primera aproximació era dir carnívor 3 i haguéssim tingut llom, gota i os. Però clar, també hi ha el gos. Clar. També hi ha el gos. Llavors no podia ser carnívor. Vale. No. I aleshores he pensat, entendran que el mateix aliment que menges, que té molt de colesterol, provoca gota. Ho entendran, això? Que els aliments que tenen molt de colesterol també generen l'àcid úric. No, ho heu entès. No. Perquè heu assumit que jo era un ignorant. I la copa, l'alcohol, no porta colesterol. Ah, no porta, no. No l'he posat. És gran, al final ja he posat gran perquè tenia os i pila. I he pensat que entendríeu que una pila de coses és gran i que un os és un animal gran, però no. La nostra capacitat de nostra capacitat d'abstracció ha mort en origen 2, que millor. No, però allà és... En origen 2, que us ha de felicitar, he sigut molt guapo jo, eh? En origen m'he confiat, perquè he pensat... Estem connectats. Estem connectats. Quin cromo. Quin cromo. Que caro, bueno. Jo, a quin cromo. Jo votaria la secció de 5 o no, perquè jo estic de la roba. Sí. Otra, una altra. Una altra. Tomi. Jo n'ha fet dinar. Ni que sigui la de l'honor, no? Que tinc jo per dinar. Sempre. Un 3 euros. És meravellós. Doncs, Spy Master, trieu Jordi Màrius i començarà l'equip d'en Jordi. Ara començo jo, d'acord. Bé, veiem que ens hem animat. El millor de 5. Països. Opa, no cal, no cal. Anem a repassar les paraules que tenim. En aquesta nova partida, ninja, cinta, nota... Peix, senyal, taronja, estació, bola, malaltia, planta, torre, Pirineus, xocolata, port, Venus, punta, franc, fuet, helicòpter, galeta, paracaigudes, figa, bessó, nan i tronc. No està malament. Doncs, a veure, clar, millor de 5 a mi serà molt bé, però com torni a guanyar... L'equip vermell serà encara més humiliant. No. Jo no sé. Ens és igual. Perquè la humiliació és secundària al joc. Som catalans. I el que hem rigut. Això és el més important. I, bueno, moltes gràcies a tots els que ens esteu acompanyant aquí, fent pinya, ajudant al vostre equip. Ajudant, tapa, tapa. Bueno, ajudant o fent la guitza. Per el tapa... Molt bé, molt bé. Mira, vagina 2. Això és figa. Origen, malic, vagina, realment. Hi ha un tema aquí, eh? Sí, sí. Que hi ha algun altre figa, tema? És figa i Venus. Anna. Només penseu en l'únic, eh? Sí. Només tindria coses a dir. Sí. Aviam, nens, ens deixeu parlar al nostre equip o no ens deixeu parlar? Perquè és un boicot. Anna. Ben... Sí, claríssimes. Figa i Venus, no? Sí. Figa, Venus. Molt bé. Vinga. Comença la remuntada. Perfecte. Bon primer torn. Passem el torn al vermell. Cliqueu al final, no? Abuelo! Abuelo! Passeu del torn. Ara. És que hi ha lag, eh? Ja. Soc jo que estic lagajat. Muntanya 2. Muntanya 2. Molt bé. Bé.
Pirineus. Espero que una d'elles sigui ninja, que és una paraula que m'encanta. El Xavi s'enamora de paraules. Gripau, i a la primera també tenies una favorita. Cactus, però no hi ha hagut manera. Pirineus i port. A veure, Pirineus... Ostres, i l'altre, bon. Què dius? Que no veig res. Port. Xocolata. Port. Ah, port. Molt bé. Molt bé! Pim-pam! Ritme. Molt fluid. Així m'agrada. Picadet. Ara... Exacte, picadet. Ara no t'expliques. Molt bé, doncs en Jordi ha de donar la seva pista a l'equip blau. Per ara la cosa va molt bé. 2-2. Tenim fans de l'equip blau al xat o no? Perquè necessiten tota la vostra força, eh? Perquè... No, això, els fans. Sisplau. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Estic una mica... Ah, Tim Blau, som-hi. Ja estic, ja, el cap ja m'està anant al risc. Bé. El risc metafísic. Aviam. Finalitat 4. Aviam. A veure. Fonament 14. No? Aviam què passa. A veure què posa. Aris 6. A veure, quina por. Avantguarda 2. Déu-n'hi-do la... Déu-n'hi-do. Avantguarda 2. És que no penso ni dir res per liar-la, ja. O sigui, ja n'hi ha prou amb això. Autotrol. Bueno, punta. Els helicòpters no van a avantguarda, els ninjas no van anar a avantguarda. No. Els paracaigudistes van anar a avantguarda. I els nats. Wow. Jo faria punta i paracaigudistes, eh? Però si trobes alguna cosa... Galeta. Tu què has dit? Paracaigudista? I els paracaigudistes, home. Paracaigudistes, al darrere de les línies de l'enemic i formen l'avantguarda. El xat està ple de punta. Vull dir, això sembla que sí, serà com un tapa. Sí, fem un tapa, Anna, o sigui, marquem la punta, no? Sí, amb la punta. Bueno, molt bé. Ja ens hem redimit. Tu has de pensar una cosa, Anna. Com diries paracaigudistes, tu? És que no hi ha manera, eh? Sí, i per eliminatòria, eh? Mira, tens suport al xat de paracaigudes. Sí, una malaltia no és d'avantguarda, no? I la no, és que jo sento avantguarda i penso en avantguardes artístiques, però clar, aquí no hi ha res. Molt bé! Un poet d'avantguarda... Sí, senyor. Equip blau a tope. Li passem el torn al vermell perquè en Màrius faci la seva pista. Quim, sisplau. Thank you. La cosa està molt igualada. Aquestes són les bones. Hospital 2. Hospital 2. Malaltia i planta. Si et fots una galeta, també en l'hospital, eh? En helicòpter. I van en helicòpters. Molt bé! Ràpid i directe. Perfecte. Equip blau. Jo ho esgotador. Sí, Jordi, estan jugant a no deixar-te sin tregua, allà a tope. Fins que t'esclati el cervell. Després a dormir, eh? Molt bé. 4-5. Mare de Déu.
Si seguim aquest ritme, en algun moment l'equip blau hauria d'intentar fer-ne més de dues. Ja, ja, ja. Però clar, m'estàs aquí, m'estàs provocant. Jo, pobre de mi. M'estàs provocant. Molt bé. Bé, mentre en Jordi pensa, dir-vos que estem aquí al Dau Digital amb moltes partides i moltes coses. Passeu pel nostre Discord, que podreu jugar a diversos jocs tan divertits com aquest. I també demà tenim una taula rodona molt especial. A dos quarts d'11, aquí mateix, al canal de DevirTV català, el nostre Facebook, DevirCat, podreu sentir una taula rodona sobre és normal jugar en català. Tenim tota una sèrie de convidats i serà meravellosa, així que també us esperem. És el que estem demostrant ara, no? Exacte. És normal, meravellós i sensacional. Estan en català, les paraules. Jo no entenia res. Igual l'equip blau no s'ho està passant tan bé, no ho sé. De tot colesterol. Àcid úric. La gota. Mare de Déu. És que clar. És que clar. Ai, ai. Li està canviant la cara al Jordi, eh? El veig més pàl·lid. Maquilla'l. Producció! Les paraules que queden ara mateix, anem a fer un repàs. Tenim ninja, tenim cinta, nota, peix, senyal, taronja, estació, bola, torre, xocolata, franc, fuet, helicòpter, galeta, bessó, nan i tronc. També recordar que podeu jugar això quan vulgueu, eh? Entreu a codenames.game, és una pàgina gratuïta, hi ha les paraules en català, en castellà, en un munt d'idiomes, i fins i tot de l'altre joc, del Codi Secret Duo, del Código Secreto Duo, i és molt fàcil de fer servir. Aviam. Atento. Peligro. Som-hi. És que no ens en sortirem per aquest camí. Per aquest camí no ens en sortirem. És que és impossible. Equip blau, heu de donar unes paraules de suport pel vostre líder, pel vostre capità. Estic intentant enviar-li tots els meus millors desitjos. Aviam, jo que és que no, és que no sé ni si en català... És que no, o sigui, no. És que... A veure, podem anar a la teoria del caos, però clar, això... A veure, prou. Anar-hi, diu, com si no portéssiu tot el dia. No, però a veure, jo vaig... Una cosa són els ordres superiors i l'altra cosa és el caos. Són coses diferents. Una cosa és la metafísica i l'altra el caos. És que no... Bueno, escolta'm, tu... Tranquil, tu. Ah, no. No, quieto. No. La paraula de les 5. Calma. La negra no l'han de tocar, eh, Jordi? Per això, calma, que hem tingut aquí un moment que se m'han escalfat els dits i hem estat a punt d'embolicar la troca fins a extrems inconcebibles. Sí, sí, que aquesta pel·lícula ja l'hem vist tots. Exacte. És que no se m'acut. És que, clar, anem retrasats i aleshores no puc... Se m'acudeixen coses per ells, és que és fort, això. Bueno, ells han de fer 4, o sigui que vés a assegurar un cop i ja ens escampen. Sí. Però, clar, em sap greu, no? A veure si... A veure... Fullet Tortuga. Records de l'equip blau. Dóna-li inspiració. Puc fer una paraula... Puc fer una paraula i que no... També. Treu-te la merda de sobre, va.
Sí, clar. En casos com aquests, fer una paraula s'accepta. Sí. Bueno, pues és igual, doncs fem una paraula, jo què sé. Ai. Ai, ai. Ai, ai. Ai, quatre. No, és que és igual, és que no... no... Cordill 1. Em sento absolutament fracassat. Bueno, això Cordill 1. És fuet, no? Cinta. O cinta. Tronc. Aquí tronc. Necessitem l'ajuda del xat, si us plau, Cordill 1. Sembla fàcil, però no ho és tant. Tapa. Fuet. Tapa. No, no, fuet ho he dit en conya, però resulta que té cordill. Cinta. Sí. Perquè ja sabeu el que va dir la Mare de Déu. Aviam. Ai. Sí, sí. Pensava que era supertransparent, sí. Veig que no. A mi, mentre no puteu el ninja... Tapa. Tenim trols al xat, eh? Cinta. Jo diria cinta, eh? Sí. Sí, perquè tu haguessis dit fuet, tu haguessis dit llangonissa, llangonissa, fuet, sí. Ja està, no? Sí, sí, i a més que si hagués dit dos... Ah, però per dir sí, cinta, dir beta. Ja. Bueno, alfabeta. Sí, però entre claro. Fuet i cinta... Cinta, no? Cinta, vet aquí, sí. Molt bé! Bueno, donant una, però segurs. A veure, Màrius, passem-li el torn a l'equip vermell. En Màrius ha tingut temps per pensar-ne una d'èpica, eh? Sí. Aliment 4. Necessitem el clic. Ara. Exacte. El lac. Ja, el lac. Tinc lac. Li agrada agafar-lo. Acústic 2. Acústic 2. Hòstia. Senyal. Nota i senyal, no? Veu un senyal. Bé. Molt bé. Senyal, perfecte. I fotem la nota. Doneu la nota. Donem la nota. Vinga, donem-la. Molt bé. Bueno. Arribem al punt crític de la partida. L'equip blau en té 4. Que fer-los en un sol torn seria meravellós. Jordi, et repto. Perquè l'equip vermell només en té 2. I és relativament senzill que ho facin en un sol torn. Tu penses, Jordi, que també pots fer per eliminatòria. Del més, rotllo... Anna, és evident que fuet no serà perquè si ho hagués dit... Cordillo, sí, sí, sí. Ho hagués dit dos, la cinta i el dos, fuet. Sí. I fuet, ja la sacia, fuet. Jordi, pots servir una paraula de les teves, en plan metafísic 4 i veure què passa. Majestàtic. No hi ha cap relacionat amb hermenèutic. A veure. Els equips, el xat, com està això? Tenim algú que tingui confiança en aquest equip blau que de sobte ens pot aquí revolucionar tot el panorama? A veure, què queda per aquí? Ens queda la paraula preferida d'en Xavi, ninja. Peix, taronja, estació, bola, torre, xocolata, franc, fuet, helicòpter, galeta, bessó, nan i tronc. 4 paraules aquestes són blaves i 2 són vermelles. Però també n'hi ha una de negra. Aquí traiem poques neutrals, eh? Només hem tret una neutral. Sí, això és veritat. Sí, heu encertat bastant en general. És que és una societat molt polaritzada, els neutrals. No. Sí, està clar. Mira, aquí no. Sortim de les eleccions americanes i és o blau o vermell. Ara, ja ho veu. Pam, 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 pam. Pim, pam. Res, fora. Som els rojos, eh? Som els... Sí, sí. Et dic que érem republicans. Molt bé, en Jordi aquesta tarda tenia plans, però ja els ha anul·lat, perquè després d'això
Ja li ha explotat el cap. Sí, sí. L'esguin cerebral serà fort. No volem paraules equidistants. No volem paraules equidistants. Molt bé, Marc Garrell. És impossible a les 4. T'he apretat molt, Jordi. No, però 3. Em surt i 7 a 3. A veure. Estic mirant per la finestra. A veure si veig una fumarada que sigui al cap del Jordi. El blau es desmorona, diuen. El blau es desmorona. Són uns cabrons tots. Segur que heu triat les paraules en conxorxa perquè em vegi aquí atrapat en aquest racó de desesperació. Sí, és tot una gran broma. Mira, mira. Ànim, Jordi, som-hi. Bueno, va. Només en faig dos i a sobre difícil. Vale. El que ens agrada. Com s'escriu això? Jugada mestra. A veure, a veure. No, no, és que és impossible. Aquesta jugada mestra. Aquesta jugada mestra no fa absolutament cap sentit, però és igual. Nivell 1, 2. 2. El nan... Molt bacnarià el tema. El nan està clar. I el tronc d'Hidrasil o la torre de la Llonsir. O els ninjas. No, sí. Fotreu una caleta. Els ninjas. Els ninjas. Totes les òperes són ninjas. Anna, els ninjas damunt de les valquíries. Sí, sí, nan sí. Molt bé! I... Altres sí que n'hi ha. Vola, es vola. Ai, mare de Déu, senyor. Pobre Jordi. No són francs. No menja xocolata. No van a l'helicòpter. No, l'helicòpter tampoc. No. Torre? Hi ha bessons al nivell 1? No. No ho sé. Pel xat ens diuen torre i nan. Sí, és la sí, torre. Eh? Torre. Jo torre per eliminatòria. Sí. Mira, les estic. Molt bé. Bueno, fins aquí ha arribat la meva vida. Jo, hi ha un balcó, hi ha un balcó aquí, i aleshores aquest balcó és el part des del que jo sabré. Vida. Vos cobrar la vida. Molt bé. Jo dues paraules, mort voluntària. Espera, no, anem a veure. Però just. Quina era la... No vull parlar-ne. No vull parlar d'aquest tema. Quina era? No vull parlar d'aquest tema. Sense el meu advocat present. Era o peix o xocolata o franc, no? Era franc, no? Era franc, sí. Era franc, per què? No eren francs. Sí que ho són. Sí. Són francs? Sí. Són Frankenreich? Sí, tio. Hòstia, tio. Doncs ho he pensat, eh? No, però no ho són. Ho has dit. És que ho has dit. Ho has dit. Totes les vegades que ens hem equivocat, la primera vegada que ho has dit bé. Totes les vegades. Sí. Totes. Però aleshores has pensat, no pot ser. No pot ser. No pot ser fàcil. Sí. És el Jordi, no pot ser fàcil. La telepatia funciona, però la credibilitat no. Correcte. Aquest és el tema. Rojos, jo ara us volia, si hagués entrat, si diguem aquí l'equip blau hagués dit francs, com pertocava, jo el que us volia era intentar acabar amb un Euromet 2.
Què hauríeu triat? Ostres! Estació segur. Anem a veure. És boníssim. Màrius, és boníssim. Estació segur. És boníssim. Taronja, perquè... Jo, si hagués sigut a l'Espai Màster, potser hagués dit tardor. Hivern, que la taronja és d'hivern. I la taronja? No, home, pel color taronja dels boscos. Oh, Euromega. Jo hauria dit hivern, que és quan la taronja és fruita d'hivern. Ah, clar. Està bé. Bueno, m'anava a València, per acabar. Bueno, jo d'aquí un temps vull una revanxa d'això, Equip vermell, guanyador d'aquest duel de Codi Secret. Moltes felicitats, Mario, Xavi, Francesc. Us heu currat moltíssim. Jordi, Quim, Anna, no hi ha hagut tanta sort. Us han culminat. Països dos. Entre les tapes i els cromos i tot plegat, mira, doncs no hi ha hagut sort avui. Bueno. El Jordi ha jugat molt bé i perquè ha arriscat i n'ha fet fort, però, clar, no ha tingut uns equipiers a l'alçada, perquè aquí... Bueno, Màrius, eh? Hòstia, Màrius! No. He jugat molt bé tot. Fent amics, Màrius? Anna i Quim, no us lamenteu, perquè hi ha dos resultats lamentables en qualsevol joc. Un és la pallissa, i l'altre és que et perdonin la vida. Són els dos pitjors resultats en qualsevol joc. Els he guanyat els dos. M'han fotut una pallissa i m'han perdonat la vida. Vaig al balcó. Quan vulgueu, eh? Molt bé. Ja ho repetirem. Moltes gràcies a tots els que ens heu acompanyat des de casa. Ha sigut molt divertit. Us convidem a jugar-hi sempre que hi vulgueu. Codenames.game. Això ja queda clar que hem de fer una revanxa aquí, tard o d'hora. I us esperem al DAO. Esperem que gaudiu molt del festival. Aquest en digital. L'entreu a la web. Jugueu. Passeu-vos-ho bé. A les 7 hi ha la gala del DAO. I demà a 11:15 fem una taula rodona sobre el joc en català a la que esteu convidadíssims. Màrius, Jordi, Francesc, Xavi, Joaquim, Anna, moltes gràcies per acompanyar-nos aquest matí. Adéu, a gaudir del DAO. Que vagi molt bé. Adéu. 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 Adéu.